Gravant en 3, 2, 1. Bona tarda. Avui ens trobem al laboratori del senyor Roger Germán. Ningú sap on es troba. Ens han portat amb els ulls tancats. Veniu, entrem. Bona tarda. Ho sento molt, estava molt enfadat. Estic amb un projecte nou del senyor Roger Germán. Soc jo. Ho sento molt. I ens pot explicar com ha estat el seu laboratori? Sí, clar. Si venim per aquí és la màquina on faig tots els trajes i tot això. Aleshores, aquell làser, si poses algun material aquí dur, amb aquest làser ho corta tot i faig aquests trajes, així tot això. Per aquí són tots els robots que he fabricat jo, soler. O sigui, aquell és el cotxe de colors. Si veu un color canvia de direcció. Aquell és de dominó. Quan mira una fitxa de dominó es mou. Seguim. Per aquí. Aquestes tablets són les màquines que he pogut utilitzar per localitzar a tots els enemics. I per aquí, aquestes màquines, aquesta corta, aquesta fa armes i moltes coses. Aquesta el mateix, aquesta també el mateix, però més gran, i aquesta la mateixa que aquesta. Aquesta és una eina nova que ha anat provant. Té que anar millorant. Aquí estan les caixes. Aquesta caixa està plena de les coses que estic fent ara. Mec. Aquí està l'alarma retrohumana. Tinc alarma. Adéu, fins aviat. Adéu. Consultin aquí. Perdoneu, era una falsa alarma. És que vaig aparcar el cotxe mal. Una pregunteta, senyor. Aquelles gafes d'allà, per què serveixen? Aquestes gafes. Aquestes gafes podràs veure altres mons i fins i tot altres universos. Mira, proveu aquesta. I això per què t'ajuda? M'ajuda per veure si altres enemics han anat a altre lloc, per no atrapar-li. I qui paga tot això? Ets un home ric? No som... O sigui, la Fundació Endesa m'ajuda a pagar tot això. I espero que aquest any també deixi participar. Adéu!